Agricultor. En AgroSaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Agricultura tradicional. Molt bona vesprada, estem ací en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. Abordem el programa, el magazín un dia més. Ja saben que els acompanyem de dilluns a divendres en esta cita diària ací a Telesafor. Anem a parlar d'agricultura tradicional, d'agricultura sostenible. La persona que ens acompanya en el programa d'avui, de ben segur que els és una cara coneguda. Ha estat ja fa un temps, no?, en alguns programes d'esta casa de Telesafor, però volem actualitzar tot allò que envolta, perquè són molts aspectes lligats amb l'agricultura tradicional. En quin punt es troba, quins són els beneficis, si es mantenen aquests beneficis, no? I evidentment el que està clar que es manté és el mal que deixem de fer al nostre medi ambient, al nostre planeta, en optar per aquesta agricultura tradicional. N'hi ha curiositats, per exemple, vull que peguen una miradeta a este vídeo que parla de l'associació de diferents tipus de conreus, no? Com traure benefici. És una curiositat que es porta el nostre camp. Ahí està. Bueno, bon dia per a tots. Mireu, així tenim una de les associacions més curioses que podem fer en l'agricultura quan el temps no mos deixa plantar a l'hora que volem. Tenim una associació molt interessant de carabassa i daxa esclafitera. És una daxa moraeta per a fer roses. Vale. Nosaltres plantem les carabasses sempre a primers de març. La primera setmana de març plantem les carabasses. Vale. En la finalitat de que quan arriba el mes de juliol, que ve moltíssima calor, les carabasses ja estiguen fetes i no es seque la mata antes d'haver acabat de fer-se les carabasses. Enguany no ha pogut ser plantar a març. Aleshores, el que hem fet és que com han plantat les carabasses pràcticament al mes de maig, han plantat entre tira i tira de carabasses una fila de daxa, que està donant-nos un paisatge molt diferent al que estem acostumats. M'encanten aquestes associacions, tant de fesols com de carabasses, perquè també se poden plantar fesols daxeros o lorxanos en companyia de la daxa. Vale? I una altra coseta més, pues, per a mostrar i per a que vegeu tots els consumidors conforme treballem. Salut, bons aliments i gràcies a tots. Bon dia. Bueno, ahí está, acabem de veure aquesta associació entre daxa i la carabassa, no? Aquest espai, i la veu que escoltaven, és el bancalet, el bancal de Cento. Saben qui és? Ens acompanya Cento Borrull. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno,
llaurador tradicional, anem a parlar dels beneficis, no? d'aquesta agricultura sostenible tradicional, però abans una referència a allò de l'associació de diferents tipus de conreus en el nostre camp. Ahí veiem la carabassa i la dacsa, que és una manera de, podríem dir, enganyar, no? al temps, al moment de la temporada de cada producte. Bueno, no exactament, perquè són associacions beneficioses. Jo no he descobert res, és una associació precolombina, se diu, i ja ho diu en el vídeo, que també pot ser de dacsa i de altres tipus de fesols, però sí que és de veres, com dius tu, quan no podem plantar en el temps que toca, tenim que sombrejar d'alguna manera els cultius, i la dacsa ens ve molt bé per això. De fet, un cultiu protegeix a l'altre. La primera pregunta, perquè jo comentava, Santo, que volem saber en quin punt es troba l'agricultura tradicional. Tu tens el teu bancal i ja fa vora 15 anys que el dediques, no? a treballar el camp de manera tradicional, de manera respectuosa. Has notat una evolució en quant al reconeixement, la posada en valor de l'agricultura tradicional, sostenible? Així, en el que se refereix a la Safor, encara falta molta, molta feina. La veritat és que les mans que queden treballant la terra estan molt envellides i realment llauradors pràcticament, els llauradors que queden en la comarca de la Safor, que treballen la terra de manera tradicional i ecològica, en una mà en sobren dits per a comptar-los. Hi ha una manca de relleu, però el que és l'edat de relleu generacional. Exactament, una mancança enorme. Aleshores, clar, estem intentant, mitjançant el curs d'agricultor tutor que fa conselleria, intentem formar a gent que vulga viure de la terra i que se n'adone que és un mig de faena més, que ja no és una faena espernegada conforme pensen molts que és el camp, que ara n'hi ha altres maneres de fer conreu tradicional i ecològic, i ja hi estem intentant. Però sense llevar aquest caràcter de lo dur que és treballar el camp, és una feina gratificant i es fa de manera sabent que estàs, no estàs perjudicant el terreny, no? El nostre hàbitat, que no és una qüestió de treballar de sol a sol com abans, però allò de les condicions que... La gent jove és que no vol saber res perquè és un treball molt, molt dur. Fàcil no és, però és agradable, podríem dir. Treballar de sol a sol n'hi ha que treballar. El que passa és que tu dosifiques, conforme vols treballar. I en acabant, el tema de ser agradable la faena o de la terra, anem a veure, l'actitud de cara a la terra la portes tu. A l'entrar n'hi han mils de motius per a que la terra te faci la vida agradable. El primer que hi ha que fer és llevar totes les sentències que hi ha damunt del llaurador, de que és una faena que és molt esclau, que és molt espernegat, que no dona diners, que si pedrega, que si això, que si allò, que són moltes coses. Realment n'hi ha... La terra el que et dona és gratitud. Si tu treballes, si tu cuides la terra el cuida. És cert que de vegades les inclemències del temps fa que se te faci una mica més dur, però si tu entens que dins de la teua feina estan aquests riscos d'antemà i que és una part que tens que assumir, com el que corre en Fórmula 1 o el que fa escalada lliure o tal, n'hi ha uns riscos que estan ahí. Però, torna a dir, l'actitud de cara a la faena la tens que dur tu.
estimar la terra i estimar la faena també és una faena que cal practicar a l'hora de fer agricultura. Deia jo, 15 anys més o menys dedicant-te a l'agricultura tradicional. Sí, pam dalt, pam baix, sí. Per què acabes sent-ho en este camp? En la teva família hi ha tradició en l'agricultura? Mon pare ha sigut llaurador. Mon pare ha sigut llaurador de tota la vida. Jo he treballat de xicotet amb mon pare de llaurador i he après la faena amb mon pare, però arriba un moment que clar, és el que parlàvem, els vells parlen molt malament de la terra, te diuen, xiquillo, el bolígrafo no pesa i el que pesa són els socs de bono, i el queixe que treballa en una fabriqueta dissabtes i diumenges festa, sí. I encabant a l'estiu vacances, i tu així has pernegat, i no sé què, i al final tant te'n diuen... Que pegues a fugir. Que pegues a fugir, pegues a fugir perquè dius, ostres, me'n vaig a una fabriqueta, i arriba a les 6 de l'esprat i diuen, vull que quedar-se fins a les 10, i el dissabte i el diumenge n'ha que vindre, i el que no vinga que s'atenga les conseqüències. I vacances ja veurem en guany si les agarrem en agost o les agarrem en febrer. I arriba un moment que tu pares el carro i dius, ostres, jo estava millor en el bancal. I clar, el donar el pas eixe de seguir el cor i dir, bueno, vaig a intentar-ho. A principi és molt dur perquè hi ha molta incertesa. Això anava a dir, si recordaves els inicis. Clar, els inicis són molt durs. T'autoqüestiones contínuament el que estàs fent. Damunt, quan jo es comença fa 15 anys, jo sóc el loco de la colina. Clar, perquè així ja vas començar directament clar, en la qüestió tradicional. A la Safor no n'hi ha absolutament ningú que fer agricultura ecològica. I clar, dius, bueno, vaig a fer, a veure, ja en la revista integral ja venien algunes cosetes i llegies algunes coses, coneixies algú allà lluny que se ficava a fer algo, i poquet a poquet es comences a trebar-te gent. Te dones compte que no eres l'únic loco de la colina, que n'hi ha algun més, i es comencem a trobar-nos un per ací, l'altre per allà, la necessitat de búsqueda, no? de veure que n'hi ha algú fent el que fas tu, sí. I fins que se trobem uns quants, un de la Vall d'Albaida, un altre de la Costera, l'altre de la Marina, l'altre del Vinalopó, i fem el que avui coneguem com la xarxa llauradora. Xarxa llauradora. Xarxa llauradora. Són un conjunt de llauradors que mos ajuntem per afinitat, per caràcter i per professionalitat, i al final pues quedem per esmorzar, quedem per avoremos, tal, i un dia surt la idea de dir, per què no fem una xarxa? Per què no fem una xarxa de llauradors, ja que estem un ací, l'altre allà, i no tenim res més, per què no ens aglutinem mitjançant la xarxa? I així ho vam fer. Clar, per compartir, crear sinergies, no? I anar creixent com a xarxa, no? Des de l'agricultura ecològica. Clar, el no utilitzar productes químics, això és la base de l'agricultura ecològica. Les raons per les quals optar per això són totes per el respecte al medi ambient? Per el respecte al medi ambient i per, diguem, per conseqüències. Jo, per exemple, mon pare va caure enrotllat. Mon pare fumava celta llarg i arruixava en veneno el cigarro a la boca. Clar, sí, quan el cigarro estava tot ballat, tot mullat, i ell li pegava una xamà i continuava i tal. Una vegada li va pegar xamà i li va agarrar un no sé què li va agarrar i va caure enrotllat, i jo el vaig veure, vaig eixir, vaig començar a quidrar. Menys mal que antes, quan pegaves un crit en l'horto, acudia gent. Avui pegues un crit en l'horto i ja pots esperar que vingui algú, que no ve ningú. La qüestió és que va eixir gent, el van agarrar, el van clavar en una casa del barri de Modesto, i bueno, i uns doneu-li llet, doneu-li soc, i treu al metge, pac amunt, pac avall, i claro, jo, un xavalet, tot això ho veig. I bueno, arriba un moment. A partir d'ahir, mon pare també es comença a retirar productes químics. I conèixer un home en Beniarbeig que arruixava els tarongers en ortiga.
i que remullava els caragols en aigua i arruixava encabant el líquid dels caragols per a combatir els caragols, i que feia una espècie de lo que avui coneguem com a agricultura biodinàmica o ecològica. No? I arrel d'ahir, de veure tot aquest procés, aquesta transició d'una agricultura a l'altra, i es començar a llegir i tal i qual, en el moment que jo me fique, jo tinc clar quina agricultura vull fer. Mm. Clar, i a més estem parlant de productes químics, que moltes vegades, però jo, si realment quan comprem una fruita, una verdura treballada, cultivada en productes químics, agafem, la posem al xorro de l'aigua, la xeta, li peguem quatre fregades, pensem que ja està tot solucionat. I no és fàcil, no es neteja, entre cometes, de productes químics una peça de fruita, de verdura, en un xorro d'aigua. Val, en el que més es nota seria en la ceba i en la Carlota. La gent es pensa que la ceba, a l'estar baix terra, encara que tu la ruixes en productes químics o en insecticides, no passa res perquè està baix terra i no es mulla. Però la ceba, l'objectiu de la ceba com a planta, conforme funciona ella, és alimentar el bulbo. Està dissenyada de tal manera que té els braços oberts al cel, per a que quan caiga arrossar, que l'arrossar es vare per els braços i va tot a parar al bulbo. Vale, la ceba convencional es cultiva en un herbicida que mata tota la brossa menys la ceba. Aleshores, la ceba no distingueix si és arrossar o si és herbicida. Clar. Ella fa la faena que té que fer i agarra el líquid i el clava per a dins. I en canvi nosaltres ens mengem aquesta ceba. Clar, n'hi ha molta gent que diu, és que em fa ardor la ceba. I en canvi abans ha vingut gent al bancal que diu, sento, la teua ceba no em fa ardor. Pues està clar. Clar, està clar. Quina és la raó? Eix és un dels exemples, jo crec que és el dels més contundents que n'hi ha, sí. però n'hi ha molts més. Tu notes que hi ha cada vegada una major superfície dedicada al conreu tradicional sense l'ús de productes químics o no? La rapidesa, la comoditat, la tranquil·litat, per dir-ho d'alguna manera, perquè jo no sé, que el que aporta els productes químics és el que jo he dit, comoditat, rapidesa, no cal fer-se el cap, és el que aporta el producte químic? Jo crec que el que està passant ara mateixa és que n'hi ha un hàbit molt, molt arrelat. N'hi ha molts hàbits molt arrelats. Un és l'anar al supermercat i agafar-ho tot. Arriba un moment que ja no ens fixem ni en els preus ni en res. El supermercat pot anar pujant els preus i no ens n'adonem i anem i agarrem tot. I l'altre és el tema de la cuina. Cada vegada cuinem menys i cada vegada toquem menys els aliments, desconeixem l'aliment que tenim entre mans. Ja no sabem si és de temporada o si no és de temporada. Normalment sí. Acabem de la faena, arribem a casa, on anem a la dutxa i eixim de la dutxa, ens sentem en el sofà i enxufem la tele. Aleshores, és impossible tindre temps per a cuinar perquè l'hàbit està tan marcat que al final no deixa temps per a més que fer un ou caigut o una ensalada, no? I això és un dels problemes. La cuina és i l'horto sempre en anar de la maneta. El que desaparega la cuina tradicional, el que la gent no toque un aliment i sàpiga com es comporta el cos humà davant d'aquest aliment, la reacció que n'hi ha quan tu obres una tomaca i immediatament visual i l'olor entra per dins, antes de pegar-li mos la boca ja la té plena de saliva, n'hi ha una resposta del cos davant d'un aliment. Eixes percepcions les han perdudes. Sí. Simplement mengem formes en colors d'aliment. Així és. I després també estem aquells que anem, podem anar a un supermercat, agarres una tomaca, dius, és de plàstic perquè no notes res, realment. És la rapidesa del mercat, no? Però cada vegada crec que, o almenys és la percepció que hi ha, que són més restaurants, a part de cases particulars, restaurants que no treballen amb altres productes que no siguin quilòmetre zero, de proximitat. És real aquesta percepció de l'augment? O tampoc és tant? No és tant, no. No estan, n'hi ha alguns en Gandia que ho fan, però molt poquets. Molt poquets. Molt, molt poquets. En la Marina és un poc més habitual. A Gandia no sé per què, pese a ser una,
una població en un volumen de gent prou important, de les més importants de la Comunitat Valenciana. Jo, per exemple, puc dir-te que en la Marina mateixa n'hi ha, a lo millor, pues, 7 o 8... en la Marina Baixa estic parlant. Sí. 7 o 8 llauraors que, bueno, que qualsevol d'ells ven el doble de la producció que venc jo. Perquè tu estàs en el teu bancaret, estàs en els marins. Jo no tinc competència en Gandia, en el que jo faig, pràcticament. No tens competència. Jo ara mateixa no. I això que Horta en tenim, i com dius en la samarreta, l'Horta és futur. Horta hi ha. Horta n'hi ha, Horta n'hi ha. El problema és que no n'hi ha paisatge. El territori que tenim ha perdut paisatge. A vegades diguem, pareix mentira que seguint un poble llauraor, i ahir és on n'hi hauria que matisar, ja no som un poble llauraor. Hem sigut un poble llauraor. Sí. Avui en dia estem perdent un poc, perquè visualment ja no participem de les mateixes coses que participàvem de menut. Quan anàvem de xiquets per una sendeta en la bicicleta, a dreta i a esquerra tot eren barraques de fesols i barraques de tomacar i camps de melons i pebrars i embarxinars. Era un paisatge continu. Viu. Era un paisatge viu. Era un patrimoni comú que el disfrutàvem tots a través de la mirada. Però avui realment el que contemplem som albarcers. Els albarcers s'omplin de xavalins, de raboses, damunt hi ha gent que enrama menjar per als gats de continu tots els dies i se ho acaben i en tornen a enramar, i al final estan canviant els hàbits dels animals salvatges. En el Marell l'altre dia per la nit van comptar 7 o 8 raboses, quan no n'hi ha hagut mai en la vida. Els xavalins van per la nit amunt i avall, tenim que rodar els bancals en palets perquè les valles les rebenten i entren i mos foten tot el cultiu. O sigui que és una lluita cada vegada més titànica, no? L'esforç que ens toca fer per els hàbits, que realment jo entenc que si no ho veus des del prisma que estic mirant-ho jo, pues no te n'adones de lo que fas. Jo m'imagino que la gent ho fa en la millor de les voluntats, no? Però a vegades passen aquestes coses. Jo crec que es convé a totes i a tots canviar aquesta percepció, i també en la població animal, comentaves també, per exemple, abans de la xerreta que he fet abans de l'entrevista, em deies que les aus també depenen del treball del llaurador i estan com canviant aquests moviments migratoris. Clar. N'hi ha moltes aus, tinc la sort de tindre un company ornitòleg que ve al bancal i m'ho conta, i n'hi ha moltes aus que depenen del llaurador, com per exemple l'òbila ha desaparegut, quan antes era molt, molt freqüent tindre òbiles pels bancals, perquè depenen del llaurador. La palput també és una au, jo en tinc, de palputs, i curiosament estan per el bancal. És curiós, però les poquetes que queden s'apropen. No? Sí, s'apropen al saben on van. Sí, de fet tenim una parella de soliguers també que es fiquen dalt i en els bancalets que treballem ahí es tenim, no? Esperant a veure si és un grill o un fusarany o un ratolinet o el que siga. Necessiten terra treballada. Ells no poden escabussar-se enmig dels arbarcers i agafar un ratolí. Necessiten que hi hagi una terra treballada per a viure. I, continuaràs, no?, en esta línia. Estiga com estiga el mercat, sí, el sector. Sí, nosaltres és una filosofia de vida. No depenem del sector. No tenim les fluctuacions ni depenem de la dictadura del mercat. Hem creat el nostre propi mercat mitjançant les xarxes de consumidors i la gent que fidelment ve tots els dissabtes a comprar al bancal, i d'alguna manera hem creat el nostre espai de venda directa. Perfecte. Anem a recordar, en els Marenys,
en els marins de Rafalcaire. Els marins de Rafalcaire. Perfecte, pues Cento por Rui Cento, moltíssimes gràcies. Volíem tornar a convidar-te, encara que per a mi és la primera vegada que parlem, un plaer per actualitzar, no? Allò de tot el que envolta l'agricultura ecològica, tradicional, sostenible, respectuosa amb el medi ambient. I veiem que sí, ha millorat un poc, anem prenent consciència, però crec que a un ritme massa espaiet, perquè el medi ambient necessita una reacció urgent, ràpida. Esperem que obrim els ulls i formem part d'aquest cercle que ja heu fet en la xarxa llauradora. Moltes gràcies. A vosaltres. Fins a la pròxima. I que vulga, es veiem allà en el bancalet de Cento. Tots els dissabtes estem allí, el que vulga perfecte. No té més que apropar-se. Gràcies, Cento. A vosaltres. Posem nosaltres ja el punt i final, ja hem vist molt interessant aquest assumpte i que hauríem de recordar-lo, no? Parlar d'ell per a recordar el que suposa, no? És acció tan fàcil com anar a comprar a certs espais per a no assenyalar amb el dit a cap persona, a cap negoci, però el que suposa, el que hi ha darrere d'aquesta pràctica a l'hora de consumir. Hi ha molt més darrere. Gràcies per estar ahí, ens veiem en el pròxim programa. I ja saben, de totes maneres, tots els programes estan en la web telesafor.com. Fins a la pròxima. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.